I ara què aneu a fer? Mantindre... Hosti, és que n'hi ha alguns focos, com són garrofers i tot això, que això són molt perillosos. Entra perquè... per dins el foc. Clar, i sobretot ara quan ve el canvi de la temperatura, l'aire puja. Molt de matorral. I ahir n'hi ha dos brigades... Estem en companyia d'uns bomberos de la Comunitat Valenciana, en cas concret, estos són de la zona de Xàtiva, i donant-los les gràcies, perquè així és un esforç humà el que fa cada persona per a poder apagar estos focs que són tremendos, que maten la naturalea, i jo crec que s'ha fet una feina molt coordinada, una feina ben feta, i una feina que el que volguérem és que fora l'última.